m'agrada mirar endavant, però en canvi no pretenc grans fites. Potser a vegades no m'ho he cregut, però estic molt contenta amb el que faig i no necessito, jo sempre dic, jo disfruto més de preparar-me les coses que quan he arribat. Jo ja m'he menjat el pastís durant tots aquests mesos. La satisfacció és haver-me plantejat arribar. Què és per tu una derrota? No voler agafar les sabatilles el dia següent. A mi m'agradaria tindre la mateixa mentalitat d'aquí 20 i pico d'anys que la que tinc ara, de disfrutar del que estic fent. Jo penso que ens movem per modes, però bueno, és una de les modes bones. M'agrada molt la matemàtica i utilitzo qualsevol cosa per anar sumant, per anar restant segons, per anar comptant, fent més metros, menys metros, utilitzo les faroles, utilitzo els arbres, quants arbres he passat. I em sembla que les últimes Olimpiades on se van treure moltes més medalles van ser les noies i no tenen la mateixa valoració ja ni en publicitat, ni en sponsors. És buscar un equilibri, que la balança no estigui tan descompensada. Jo a vegades dic, ojalà vegués els problemes més grans. M'agradaria veure els problemes més grans. Pues perquè potser seria molt més realista. M'agradaria transmetre això, positivisme. I és l'única cosa que dic, hem de ser feliços. I les coses molt simples.